Un any més m'he tornat a emocionar, per tant, poca cosa més puc dir que fer un agraïment immens a tota aquesta gent que cada una de les seves passes serviran per fer una activitat solidària, per fer una aportació a cada un dels hospitals o la gent que ens ho demana. Per tant, què més, no? Des d'Oncolliga, només agraïment. Un repte personal, mai havia corregut tant i preparant-me tan bé. És una experiència increïble. Tothom que pugui, que tingui l'oportunitat, que vingui, que no s'ho pensi, l'ambient és increïble, l'organització fantàstica, de veritat, aprofiteu, una bona causa. Aquest és el 8è any que fem l'Onco, estem supercontents, ens diguem més ganes que cames, som de quart i també la fem un company, l'Albert, que ja està allà dalt. Va, visca l'Onco! Visca l'Onco! És un huracà d'energia el que em doneu a mi i a tots els pacients, els que hi som, els que han marxat. Lluitem contra això, radiquem-ho i per 100 quilòmetres i per molts anys de vida. Gràcies. Som a la zona del poliesportiu de Pals, on hi ha un altre d'aquests punts de control i d'avituallament de l'Oncotrail 2024 i vaja, estem feliços i contents d'anar-nos movent per tota la comarca per explicar tot això que passa a través de Ràdio Palafrugell, de Ràdio Capital i per tota la demarcació de Girona. D'aquests 307 participants que corren aquesta cursa ja han passat la vora la 50ena, han passat per aquest punt. És un moment molt important per mi perquè estem tots junts, és un grup maco, ens agrada tota aquesta festa, tota aquesta diversió, com disfrutem tots, i veu gent com disfruten i nosaltres també ens agrada molt, és el tercer any que ho fem i la veritat és que el millor d'això és que disfrutem, som feliços i és un moment especial. Som l'equip Els Amics de l'Aina, és la quarta edició que correm a l'Oncotrail. El motiu d'haver corregut en aquest Oncotrail és perquè la meva filla, l'Aina, va tenir càncer. Jo la veritat és que no m'hagués imaginat mai fer una cosa així, però bueno, o sigui, la causa s'ho val, a més som un equip supermaco, hem anat canviant de gent, però sempre ens hem avingut molt i l'any que ve, si podem, repetirem i tots els anys que facin falta per poder apostar per aquesta causa que a tanta gent li fa falta. Esteu arribant en el coll de Sant Vicenç, és l'avituallament de l'AP excursionista Palafrugell. Aquesta és la 11a edició de l'Oncotrail i realment estem molt i molt contents i satisfets perquè
hem aconseguit dues coses. Primera, que és la més important, recaudar molts i molts diners, que estem en els sobres 390.000 euros, el qual és molt important. Podrem continuar fent moltes i moltes accions i la Fundació Oncolliga per anar tirant endavant. No és una cursa com una altra, sinó que és una cursa solidària, en la qual tothom hi participa amb molta il·lusió i amb ganes de participar. Bé, jo no em vull enrotllar gaire més perquè és molt important i no em vull oblidar dels voluntaris. Els voluntaris, gràcies a ells, més de 600 voluntaris, podem tirar això endavant. Diu, els participants importants, sí que són importants els participants, però també els voluntaris. Sense participants i sense voluntaris no farien res. Aleshores, moltes gràcies a tots.